Amb aquest extraordinari exercici no ha pogut Srebrenskaya desbancar la russa del primer lloc provisional de la classificació. Així doncs, després de les dues primeres sèries, després del cèrcol i la pilota, una classificació ja fiable encapçalada per Amina Zaripova, 19-45, segona posició per Yekaterina Srebrenskaya d'Ucraïna, 19-20, tercera és la bielorussa Olga Gonter, 19-10, i la quarta posició és per l'espanyola Maya Cardeñoso, però ja a una distància considerable del tercer lloc, 18 punts i 75 centèsimes. Per davant de la búlgara Albena Angova, 18-70, de la polonesa Skorupinska, 18-65, de la nord-americana Caroline Hunt, 18-30, i tanca la classificació la russa Vershinina, 17-95. Per tant, una russa en el primer lloc i una altra russa en l'últim lloc. Precisament Vershinina és la primera participant en la prova de masses. Aquí estem veient cometre una errada darrere d'una altra. La capacitat de concentració i d'allunyar els nervis, suposem que es veu retallada, així que un aparell cau o que es comet alguna errada. Com veuen, l'allau d'errades és impossible d'evitar. Però els aplaudiments no els nega el públic de Sant Petersburg cap a la seva veïna, Olga Vershinina, de 17 anys. No sembla que l'entrenadora estigui gaire contenta amb l'actuació de la seva pupila. El realitzador, per si de cas, ja s'ha encarregat de repetir la fase més encertada de l'exercici d'Olga Vershinina. No era qüestió d'explotar les seves errades, sinó de destacar els seus mèrits. Del càstig ja s'encarregaran aquestes senyores, les jutgesses. Suposem. L'espera es fa llarguíssima i terrible per la interessada. Novament, la parrafada del portaveu. Vuit i mig. Realment, el càstig ha estat sever,